Tradicionalment, el paper de la cuidadora ha recaigut en les dones, mares, àvies, tutores. Elles han assumit la responsabilitat principal de la cura física, emocional i educativa dels infants. I en contextos de violència, sovint, també són elles qui acompanyen el nen o nena durant tot aquest procés de recuperació. Des de la mirada de Barnahus, la dona cuidadora no és només una acompanyant, sinó que és una figura clau en la protecció i la recuperació de l'infant. Per això se la inclou en tot el procés terapèutic i de suport. Alhora, el model Barnahus integra en un mateix espai serveis socials, sanitaris, educatius, judicials i altres en equips interdisciplinars on la presència femenina és majoritària. Això no fa altra cosa més que reflectir aquesta feminització històrica de les professions de cura, però també posa en valor una mirada relacional i comunitària imprescindible. El model no només coordina i integra serveis, sinó que impulsa també un canvi cultural. Reconeix el valor de la cura, de l'acompanyament, de la perspectiva de gènere com a pilars d'aquest sistema de protecció. Cuidar no és només atendre necessitats físiques, és escoltar, és acompanyar, és mirar amb respecte i amb dignitat, és ser-hi quan apareix la fragilitat i transformar-la en vincle i en humanitat. Però cuidar també vol dir cuidar qui cuidar. Des de Suara Cooperativa s'acompanya les professionals, majoritàriament dones, perquè creixin, es formin i lideren els seus projectes laborals i vitals. També s'impulsa la participació i un lideratge compartit, on cada dona es pot reconèixer com un agent de transformació social. A Suara Cooperativa som dones que decidim tenir cura de les persones.